això també és un tema molt important. 30 de juny tanquem l'oficina. Vull dir que totes aquelles persones que es puguin sentir que perjudicades o que tinguin algun dubte sobre la valoració cadastral de casa seva, que passin per allà a les oficines, perquè llavors es tancarà i llavors ja no hi haurà aquesta facilitat que hi ha en aquests moments en què hem destinat personal, hem destinat recursos, hem destinat espai a resoldre els dubtes. Totes aquelles persones que estaven afectades per garatges i per finques infraedificades i que nosaltres enteníem qui estaven, els hi hem enviat una carta. Pot ser, és a dir, no garantim que amb això haguem cobert el 100%, sinó que pot ser que algú pensi que també té dret, doncs pot venir aquí a preguntar-ho. Sobre altres qüestions globals del cadastre, en principi no hi entren a l'oficina, sinó que el dirigiran a les vies normals de que qualsevol ciutadà té per interactuar amb el cadastre i amb Hisenda, no? Però per la gent que sí que pugui pensar que està afectat per gratges i per finques infraedificades, que sàpiguen que el període extraordinari s'acaba el dia 30 de juny i que és improrrogable, es tancarà, i els que vinguin després d'això ja no sabem a quin ritme aniran les rectificacions. En aquests moments ens acostem a les 3.000, a les 3.000 persones que han vingut i que se'ls ha donat la raó des del punt de vista municipal. Ara falta que Hisenda ho confirmi, però n'estem convençuts de que serà així. 3.000 persones a les que se'ls, des del punt de vista municipal, tenen raó i per tant se'ls rectificarà el tema del cadastre, si per exemple és un graig, doncs amb una disminució del valor, o amb les infraedificades, doncs amb una disminució del valor cadastral. Bàsicament és això, la valoració ha estat positiva perquè pensem que no hi ha hagut grans cues, que en aquests moments estem i això en la fase que ens sembla que ja gairebé tots els ciutadans que volien han anat passant, no hi ha hagut grans aglomeracions i veiem que totes aquelles persones que tenien raó, doncs realment es demostra i per tant estem convençuts que el cadastre respectarà aquest acord que teníem i els hi modificarà el valor cadastral.